¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes y bienvenidos a nuestro primer cara a cara de la semana. Hoy abordamos el asunto que ha llevado a la polémica a dos poblaciones como son Gandía y Benirredra. y que hacía muchísimo, muchísimo tiempo que no habían tenido ningún roce como el que se ha producido por la cuestión de la ubicación del trinquete. Muchos eh, ya, eh, Maduritos, recordarán aquella polémica que se abrió por el tema del polideportivo. Bueno, algunos seguro que no habían ni nacido. En fin, ha tenido que ocurrir este proyecto del trinquete para que de nuevo Benredra y Gandía tuvieran este roce que ayer comenzó a limarse con la reunión que mantenían a la alcaldesa de Benredra, Loles Cardona, la socialista Loles Cardona, a la que hoy tenemos aquí en los estudios, Loles bueno, venir... Prada, sí, a vosotros... y el alcalde de Gandía, Arturo Torro... en el... Consistorio Gandiense se acordaba por ambas partes el que fueran los técnicos municipales los que estudiaran la posibilidad de ese cambio de ubicación del trinquete. Contamos eh, también con eh, un concejal que ayer estuvo presente en esta reunión, en este caso lo hemos llamado como presidente de la Junta de Distrito de Royce eh, de Corella, en Gandía, Guillermo Barben Buenas tardes, buenas Vesperada. Buenas tardes. Gracias por gracias. estar en nosotros. Gracias por convidarme. ve eh, sobre las nit, eh, les Escuartes al Día, que encontrabes ahí, permanente Loles. Així és, vam tindre una reunió tant l'alcalde Arturo Torro, l'alcalde de Gandia, com Guillermo Barber, regidor, amb, eh, Per la nostra banda, per part de Benirredrà, jo com a alcaldessa de Benirredrà i representant dels veïns del poble, amb el portaveu també del PP, els dos representants dels grups, dos grups polítics al poble de Benirredrà que anem junts, anem de la mà en aquest tema. Primer que tot, sí que vull desmentir. Ahir va ser una reunió, la veritat, que eh, molt distendida des del punt de vista de poder parlar, de poder haver diàleg eh, per arribar a un entent, a un consens, però sí que primer que tot pues, m'agradaria desmentir eh, per tal de no polemitzar amb aquest tema, no polititzar eh, aquesta, aquesta polèmica que hi ha hagut entre els dos municipis. Eh, L'Oles Cardona no està darrere d'uns quants veïns de Benirredrà que l'únic que, que volen i que clamen és una altra ubicació del trinquet perquè es provoca unes molèsties just d'anys que seran irreparables en, este, en el temps i crec que com a representant de Benirredrà tinc el deure i l'obligació d'estar al seu costat, de sentir la seva sol·licitud, la seva inquietud i posicionar-nos per tal de poder arribar a, a una solució en aquest tema. Aleshores, Loles, eh, vosaltres cregueu eh, des de de que és possible este canvi, tècnicament, este canvi d'ubicació de, del trinquet? Sí, ahir així ho vam exposar davant de l'alcalde Arturo Torró i també de Guillermo Barber. Eh, no es tracta així, sí, eh, hi ha la primera publicació en el butlletí oficial de la província el 5 d'octubre del 2013, en la qual ja s'inicia eixe eh, període per a la tramitació de la licitació de la contractació de l'obra. No n'hi ha paral·lelament, al ser una infraestructura que sol es pot tindre l'ús determinat de trinquet, no se pot destinar a una altra infraestructura eh, uh, activitat hauria d'haver portat implícita una activitat ambiental i, per tant, una informació pública conforme a la reglamentació ambiental que, que suposa. Per tant, i a més de tot això, vull dir, a més de que tècnicament o jurídicament els tècnics tant de l'Ajuntament de Gandia com els tècnics de l'Ajuntament de Benirredrà o qualsevol jurídic ens puga dir eh, quins són els passos a seguir perquè sabem que la normativa és molt interpretable, nosaltres sols demanem voluntat, perquè crec que en la voluntat de les parts, en la voluntat dels dos pobles, dels municipis i de la gent que governem, això eh, pot tindre solució. Guillermo, voluntat? Voluntat tota la del govern, és a dir, ho vam demostrar en el moment que se va demanar una entrevista per part de l'alcaldessa en l'alcalde de Gandia i voluntat d'arribar i d'arribar a un consens i de diàleg per part de l'Ajuntament de Gandia tota. El problema és que així eh, s'ha venut a l'Ajuntament de Gandia o a la ciutat de Gandia com un verdugo que en realitat no ho és. Jo, pues, de veritat, sense intentar polemitzar, però jo no coincidisc en les paraules de l'alcaldessa de Benirredrà, en primer lloc perquè, eh, anem a veure, el trinquet, eh, la Diputació ens dona una subvenció d'un de, de milió d'euros per a la construcció d'un trinquet. Nosaltres hem de buscar en un sol esportiu. Quin és el sol esportiu de Gandia? Doncs pues, bé, bueno, n'hi haurà en el Grau, n'hi haurà en el Poliesportiu o n'hi ha en Roig de Corella, on estan els camps de futbol Roig de Corella. Eh, per a, per a eh, la importància és de vital importància per al districte de Rolls de Corella que se faça aquest trinquet perquè? Perquè en un futur pròxim, tant l'hospital com el xuxgat està previst que se'n Per lo tant, el districte de Roig de Corella se quedarà molt fosc i és el que no volem. Abans de que o corriisca això, nosaltres volem dotar-lo d'infraestructures i estem actuant. Anem a actuar sobre el parc de les esclaves i per això volem fer el trinquet. En això jo vull dir jo que el, el diàleg per part de l'Ajuntament de Gandia sempre ha sigut al màxim, però no han sigut els veïns de Gandia qui han anat a venir a fer una manifestació. Per tant, jo m'agradaria separar dues qüestions, una de l'alcaldessa i una altra, potser, de lo que ha ocorrit, perquè eh, potser els fets no han acompanyat a les paraules i la voluntat de diàleg està Pero no primero a manifestarse el ayuntamiento de Gandía y no después a una reunión, estar alcalde que tenga que, que ir escoltado. A mí no me agrada que ni el alcalde de Gandía, ni la alcaldesa de Vendredra, ni el alcalde de Daimús, ni el de Potries, ni el de ningún yoc tenga que ir de ningún ni ni nos veins que no os una infraestructura. Estén parlando de un trinquete, que no estén parlando de ningún tipo de, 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 de actividad industrial. Jo m'he criat al costat del trinquet, el, el surdo, i així no ho vaig exposar als veïns de Vendiradrà, que vam vindre, i jo, eh, quan el trinquet del surdo se va anar d'on estava, s'ha tirat de menys. Ese trinquet arrastrava una activitat immensa. N'hi havia quatre bars i n'hi havia comerços a ple rendiment. Avui en dia, aquesta zona és una zona molt, molt morta, precisament per no estar el trinquet. Per tant, la importància per al districte de Roix de Corella és de vital importància que vaig el trinquet. Això per una banda. Per un, per un altre costat, i vaig a ser molt, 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 molt ràpid, eh, els tècnics de l'Ajuntament de Gandia desaconsellen fer un canvi d'ubicació en primer lloc perquè comportaria una pèrdua econòmica una pèrdua econòmica per a l'Ajuntament de Gandia al redor d'uns gastos de 200.000 euros i estem parlant de que eh, la Diputació mantinguera la subvenció, perquè perfectament la podria tirar darrere, però uns perjudicis d'aquest canvi d'ubicació d'aproximadament 200.000 euros. I uns altres perjudicis en temps de buscar una altra, una altra ubicació i fer els canvis urbanístics oportuns, perquè els altres puestos o les altres ubicacions que han sigut proposades, doncs pues ningú complix requisits urbanístics per a que vaig ahir un trinquet. Dolors, no, vostè dia ahir també ens comptava a Ràdio Bandia que no li costarà cap, cap euro a l'Ajuntament. Per què? perquè pues si n'hi ha voluntat de les parts per a què? Sí que és veritat que un canvi en la ubicació en un projecte d'obra... Incluent la Diputació en aquest cas. Exacte. N'hi no? eh, ha dos, dos vessants. Una és la, la vessant de la Diputació, de la subvenció que mitjançant conveni singular s'ha donat per part de la Diputació i eh, és una subvenció que se dona de manera nominativa a un determinat ajuntament, en aquest cas a l'Ajuntament de Gandia, i de la mateixa manera se pot fer perquè la llei general de subvencions, aixina no ho reflexa, una pròrroga o una ampliació en l'execució de les obres que són objecte d'eixa subvenció. Eh, són molts els decrets per part del president de la Diputació en aquest cas que així no ho reflexen, fins i tot el canvi de l'objecte eh, de l'obra a subvencionar. Val? Per tant, eh, baix la voluntat de les parts, jo crec que això és possible perquè primera, està consignat pressupostàriament i segona, ho, ho, ho contempla la llei general de subvencions. I per altra part està el tema de la ubicació. Sí que és veritat que conforme a la llei de contractes, i ja ho dic normativament perquè conec de la situació i conec el món administratiu com per a poder parlar d'ell, eh, és veritat que un emplaçament podria comportar una rescisió de contracte o un desistiment del contracte. Bé, per què? Doncs pues perquè d'un emplaçament determinat se n'ha anat a un altre i això pot portar unes modificacions dins del projecte. Veritat. Però si n'hi ha voluntat de les dues parts en, les, en la qual se diga si sí, és voluntat d'aquest ajuntament el poder-ho emplaçar en un altre lloc, val? no estaríem parlant d'un desestiment, sinó d'una modificació de contracte. N'hi hauria que enfocar-ho, dir, perquè així podria ser una causa sobrevinguda del contracte, que això ho contempla la llei de contractes de les administracions públiques, per tal de... Senyors, anem a parar, és veritat, pot haver una, una possibilitat d'una altra ubicació en, en una altra parcel·la i, per tant, anem a fer una modificació d'aquest contracte, en cap cas desistiment, per aquesta causa sobrevinguda, en què pot haver un impacte ambiental de sonoritat, etcètera, etcètera, a més de l'afluència a nivell de tràfic rodat i, per tant, d'aquesta manera podríem salvaguardar totes les parts, perquè en ningún cas Benirredrà, ni el poble de Benirredrà, ni l'Ajuntament, ni els seus veïns s'estan dient ni inmiscuint-se en eh, l'autonomia de qualsevol municipi per a fer les infraestructures que considere. I considerem que és eh, un, un bon propòsit el trinquet mm. i més eh, amb el xoc de pilota que crec que haurien de posar en valor els municipis de la comarca, per supost. Però el que estem demanant així, l'únic que demanem és ixe, nou emplaçament dins del barri de Roig de Corella, però a un altre emplaçament que jo crec que és possible, perquè si no, doncs infraestructura ja no es podrà eh, tornar enrere en el temps i, i pensa que, que podríem arribar a un acord. Guillermo. Bé, jo no, no estic d'acord en les manifestacions que ha fet l'alcaldessa, entre altres coses, en primer lloc, n'hi eh, ha una contractació feta, doncs ella en la seva exposició ho ha, ho ha, ho ha dit, efectivament, n'hi ha una contractació ja feta, això ja s'ha adjudicat a una empresa que, cost... que va a construir-ho, per tant, qualsevol canvi en aquesta construcció comportarà un cost econòmic. Això és aixina. Aquest cost econòmic, eh, Gandia, pues no té el per què assumir-ho. I li diré per què. Quan se mos subvenciona el 100% del trinquet, nosaltres, per a que no costi més diners a la ciutat de Gandia, pues ho hem destinat en un sol de l'Ajuntament propietat de l'Ajuntament de Gandia i que damunt estava catalogat eh, per a zona esportiva, és a dir, hem fet el que toca. Altres qüestions, doncs pues, mire, si vostè m'ho diu perfectament, podíem haver anat dos o tres eh, parcel·les darrere que són horts. Què fem? Expropiem a veïns per a fer el trinquet? Ja això haurà comportat un cost econòmic per a l'Ajuntament de Gandia i uns perjudicis per, a, per, a, per als veïns. Per tant, la qüestió menys gravosa per a totes les parts és que se construïsca a, a on està eh, destinat i a on està previst que se faça el trinquet. Ara bé, el poble veí, els veïns, perquè són veïns i, i lògicament cada un té que defendre els seus interessos, però hem de defendre uns interessos en conjunt. Els veïns de Vendredrà es queixen, nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, escoltarem i atendrem, però nosaltres ten, hem de fer eh Raó als nostres tècnics, els nostres tècnics en tot cas ens han desaconsellat i mos han dit que això primer comportaria un cost, un retras en un retras en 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 la construcció del, del trinquet i en segon lloc una un un cost econòmic de més de 200.000 euros, perquè eh, també s'ha fet un, manifestacions que no n'hi havia hagut temps per a presentar al·legacions. I, i en, la preu, en, la prima, en la primera exposició de l'alcaldessa ho ha dit clarament. La primera publicació en el BOP de l'expedient de contractació va ser el 15 d'octubre del 2013. Se donen 26 dies per a poder al·legar. Com en l'expedient va n'hi haurà un error que se va subsanar, un error material de transcripció, se va tornar a publicar el dia 23 d'octubre i se van donar 26 dies més. Per tant, l'Ajuntament de Gandia sí que ha donat temps a totes les persones que estan legitimades i l'Ajuntament de Benirredrà i els veïns de Benirredrà estan legitimats per haver presentat al·legacions en el seu dia i no ho vam fer. Per tant, mire, disculpen, eh, i no anem a entrar en si considerem que siga més, perjudic més perjudicial o no, perquè per a mi, insistisc, jo ho conec i he viscut al costat d'un trinquet i jo puc dir que he tirat de menys quan el trinquet se n'ha anat. I, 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 tinc una, una, una vivenda en propietat a costat de l'altre trinquet. Jo tinc que dir que jo, per a mi, l'impacte de ruïdo pues és una miqueta entrar en l'exageració. Quin ha sigut el problema, baix el meu punt de vista, i, i, acabe perquè sí. parle massa, que abans d'aquest diàleg s'ha buscat, o n'hi ha hagut, un, uns enfrontaments eh, en el carrer. I això és el que crec que els polítics no haguem de consentir, sempre haguem d'utilitzar el diàleg en primer lloc. I no és el que ha ocorrit en aquest cas. I és més que l'Ajuntament de Gandia, baix paràmetres dels tècnics de l'Ajuntament de Gandia i baix paràmetres del govern, pensem que tenim raó i hem fet les coses com cal. Dolors. Per part de venir redrà, i uh, tinc que, que dir que és falta la veritat. Es falta la veritat perquè Eh, és veritat que el dia 5 d'octubre del 2013 és el primer anunci que se fa en el bolletí oficial de la província respecte al trinquet. I s'obre ja l'anunci de la licitació. L'anunci de la licitació és l'inici per a adjudicar un contracte sense demanar a les parts afectades, a les parts colindants, Eh, opinió o al·legació sobre el tema. L'únic que es podria haver interposat és un recurs administratiu en temps i forma, un recurs de reposició val, per tal de poder eh, paralitzar, la paralitzar... Però la pregunta se va fer? Sí, sí, i ara jo responc. El 5 d'octubre apareix això i, lo, i nosaltres no ens anem i establim i interposem un recurs directament sinó que la nostra eh, opció és parlar és parlar, és utilitzar la via diplomàtica, que és la que utilitzem tots els alcaldes i tots els regidors que volem arribar a un acord val? per la via del diàleg en, els, en el, en el d'enfront. Ens reunim els veïns i jo, Loles Cardona, alcaldessa de Benirredrà, ens reunim en l'Ajuntament de Gandia el dia 4 de desembre per tal de parlar d'un altre tema, de la gestió de la bici, i posteriorment li dic al senyor alcalde que per favor necessitava parlar amb ell per tal d'intentar arribar a un acord en aquest tema el poder arribar a un canvi d'ubicació en, en el tema de la bici. Jo li proposo a tres alternatives en eixa mateixa reunió, se me diu que sí que es vol dinam dinamitzar el barri de Reus de Corella, perfecte que se vulgui dinamitzar el barri de Reus de Corella, per supost, perquè crec que així és el vostre, la vostra responsabilitat. Posteriorment, el dia 11 de desembre, se demana una cita a la cap del gaminent de l'alcaldia que se me contesta tres o quatre dies després i així ho han confirmat tant l'alcalde de Gandia com la cap de gabinet d'alcaldia, se me contesta i se me deriva al redactor del projecte, a l'enxenyer redactor del projecte, el qual em diu que no n'hi ha alternativa d'ubicació, sinó que podem veure de quina manera es podria retranquejar el trinquet per a que no estiguera tan prop de les cases, perquè hem de recordar que queda a escassos 12 metres de les vivendes. Val? Eh, per tant, eh, no vull que es falti a la veritat, no vull que n'hi hagi cap tipus de polèmica, perquè crec que abans d'interposar un recurs administratiu, igual que es va fer en èpoques passades i en aquesta mateixa legislatura, l'Ajuntament de Benirredre i l'Ajuntament de Gandia van arribar a un acord en el, en el PAI de Benipeixcar 3, on van canviar una zona per a que n'hi haguera aquesta diferenciació entre termes, Benirredrà... Benirredre Sí, Benirredra i Gandia han tingut sempre una col·laboració per tal d'establir els seus eh, tres diferencials, mitjançant zones verdes, espais lliures, serà amb més de construcció una barrera per tal d'eixa diferència tindre-la clara. L'únic lloc on no està aquesta barrera és en el carrer Convent, que és anterior al Pla General de Gandia i a les normes subsidiades de Benirredra. Per favor, sols vull voluntat de les parts. No podem dir no podem utilitzar el, el discurs de no voler en, de entrar en polèmica i acusar de mentir. Mire, jo no vaig acusar a ningú, senyora Cardona, no, no, de no vaig, de o de faltar a la veritat. No jo no vaig acusar a ningú d'haver mentit. Simplement faltat, eh? simplement, sim... mire, jo no vaig entrar en això, jo en fin, jo no eh... vostè tindrà les seus raons des de llongo ni jo ni davant de mi considere que se li hagi faltat a vostè eh, en ningun lloc. Eh, insistisc, el projecte del trinquet i vostè ha de defensar els seus veïns, evidentment, però els ciutadans de Gandia i l'alcalde de Gandia i el govern de Gandia té de que defensar els interessos dels ciutadans de Gandia. I és el que anem a fer. I nosaltres eh, ens mos vam comprometre a buscar o a intentar buscar eh, aquest prisma de diàleg, aquesta voluntarietat de diàleg que tenen les dues parts, perquè jo vull recordar que aquest Ajuntament ni aquest govern, insistís, no ha anat a manifestar-se en ningú lloc. Simplement ho va anunciar fa més d'un any i s'ha fet tots els tràmits. Eh, Nosaltres li vam dir ahir que estudiaríem la proposta d'un canvi d'ubicació. Si, I li ho vam dir, si això no comporta ningú cost econòmic per a la ciutat de Gandia i no comporta ningú retras, en el seu, arribat el temps se faria. Però jo ja li dic que dubte de que, i els informes que tenim avalen el que estic dient-li, és que qualsevol canvi no comporta, no li ho puc assegurar, que comparte un cost per a, ciutats, per a ciutadans de Gandia i un, retrat, un retras en, en la construcció. No les 15 segons per acabar. Sols demanem voluntat. Eh, les parts jo crec que se farà un dany irreparable per sempre a unes determinades vivendes eh, de Benirredrà que si convé li van dir en eixa reunió perquè no es convencen en eixa manifestació. Abans hi ha eh, molta, molta eh, demanar eh, al, tant a l'alcalde com per part meua i demanem sols voluntat. voluntat. No anem a una manifestació i ja està. Guillermo jo me tindrà que perdonar, però jo no coincidís que en el dany irreparable, perquè jo no el considero que sigui un dany irreparable, tot lo considere el contrari, considero que al barri Roig de Corella i els, els, eh, a les vivendes que n'hi hagués al Reador li donarà un valor añadit. Gràcies, Guillermo. Gràcies, Loles Cardona, per estar amb nosaltres. Veurem com queda tot aquest tema en els pròxims dies, perquè l'alcalde Gandia ha anunciat que l'informe serà imminent. Gràcies per l'atenció que ens han parat. Fins a una altra ocasió, així en el cara a cara. Thank you